estem fent un curs de formació per ajudar a gent que estigui a l'atur a poder tindre una oportunitat en el món laboral relacionat amb la fontaneria, i llavors en aquest curs els alumnes poden assolir uns mínims per poder anar a l'empresa i poder desenvolupar les tasques que els manin, havent ja fet aquí al nostre institut, haver fet una petita formació i un petit aprenentatge tant teòric com pràctic sobre l'ofici. Per a mi, el que més m'agrada són les pràctiques que es fan, que també es faran en les empreses, que diuen que van superbé per fer un treball bo. I també el que més m'agrada a mi és els companys, professors i el temari que es fa dins del curs. El tema dels cursos em pot anar molt bé de cara als coneixements que tinc i em pot ampliar, evidentment, tot el que sé del tema tant de l'electricitat, fontaneria i de més. I, bueno, la veritat és que estic content pel fet que tot el que un pot saber es pot reflexar en un títol o en un paper que realment digui que saps, perquè a vegades podem fer moltes coses i no... Jo vaig escollir aquest curs perquè té molt bona sortida laboral i a més és el que m'agrada fer i també em veig en un futur amb la meva pròpia empresa i a més no es poden substituir amb la IA o amb la intel·ligència artificial, que és el que passa amb molta gent que està fent carreres universitàries. D'aquesta manera traiem gent de l'atur a tindre aquesta oportunitat de treballar en una empresa i que no parteixin de zero, sinó que ja parteixin amb unes nocions. Esto va así. No. Así. Esto va así.